Soc la Mar, informadora dels serveis Infojove de Barcelona, treballo al districte de Nou Barris i als serveis Infojove el que fem és informar i orientar les joves de 12 a 35 anys a punts d'informació juvenil i també a centres d'educació secundària de la ciutat i us informem i us orientem sobre temes laborals, temes acadèmics, temes de mobilitat internacional, temes d'habitatge i moltíssimes altres coses que ens pots venir a preguntar als serveis Infojove. Ens trobaràs a tots els districtes de la ciutat i avui estem fent una activitat orientada al món acadèmic i estem col·laborant específicament amb el Centre d'Assessorament Acadèmic per Joves. Hola, jo sóc la Naroa, sóc una de les assessores que va pels diferents punts Infojove de la ciutat. Tenim diferents assessories, l'assessoria de mobilitat internacional, l'assessoria laboral, d'emprenedoria, d'habitatge i en concret jo sóc una de les assessores acadèmiques. Ens podeu trobar tant al CAC, que és el Centre d'Assessorament Acadèmic per Joves, sense cita prèvia, o als diferents punts Infojove de la ciutat amb cita prèvia. Entre altres activitats, com per exemple les assessories, també fem una campanya, que és una campanya anual, que ja portem anys fent-la, i en concret es diu Campanya Informa't i va de finals de gener fins a finals de març i avui estem aquí en concret perquè estem fent la jornada per a joves amb necessitats específiques de suport educatiu per familiars i per professionals que les acompanyen i és una jornada que està pensada en diferents activitats. Han vingut a col·laborar amb nosaltres persones de l'IMPD, persones del Consorci, en concret del Pla Jove. Han vingut persones de diferents entitats del sector social i al final, si necessiteu trobar una mica més d'informació sobre nosaltres, ho podeu fer al barcelona.cat/joventut o a les xarxes socials dels serveis Infojove. Soc Gaija, estic de becària de col·laboració a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat en el marc del màster d'advocacia de la UB. Jo em dic Núria González Prat de Saba i treballo a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, on es pot adreçar qualsevol persona amb discapacitat o les seves famílies al punt d'atenció que hi ha al carrer València 344 i que atenem a qualsevol persona des de qualsevol edat i en tot cas des d'allà ja l'adreçarien en el servei més adient o amb qui podria contactar, assessorar-se, informar-lo. I també des de la pàgina web de Barcelona Accessible hi ha tota una sèrie de correus tenint en compte la temàtica que vulgueu saber i se poden adreçar des d'allà també a qualsevol persona. I us expliquem una mica. L'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat és un organisme que pertany a l'Ajuntament de Barcelona i el seu objectiu és vetllar perquè les persones amb discapacitat puguin exercir els seus drets i puguin participar a la vida ciutadana de Barcelona igual que qualsevol altra persona. Avui és la primera vegada que s'ha fet una jornada organitzada per Joventut destinada als joves amb discapacitat per poder ajudar-los i orientar-los en el seu camí en la postobligatòria per poder saber cap a on volen anar i quins estudis i les sortides cap al món laboral, doncs una mica per poder-los orientar i que sàpiguen cap a on han d'anar i quins recursos hi ha. I des de l'Institut també es fan projectes per promoure l'autonomia de les persones amb discapacitat, es fa també un assessorament a la ciutadania pel que fa al dret de la discapacitat, ja siguin tuteles o l'educació inclusiva, com ha sigut el programa d'avui. Jo soc la Lourdes Delgado, soc orientadora i treballo en el Consorci d'Educació de Barcelona en un servei educatiu que es diu Servei d'Orientació Pla Jove Sant Martí, que és el districte de Sant Martí, on està ubicat. La nostra tasca és fer suport a l'orientació als centres de secundària del districte i al jovent, a les famílies i jovent que necessiten orientació sobre el tema d'estudis. Fem xerrades als instituts, fem assessorament a professorat, fem entrevistes personalitzades als joves i després fem altres accions que estan encaminades a la prevenció de l'abandonament prematur dels alumnes i també a potenciar el tema de la continuïtat educativa
perquè no abandonin i tothom tingui una opció formativa. Estem ubicats a la Rambla del Poblenou de Sant Martí i l'única cosa que animaria a la gent que ens vulgui conèixer és que poden demanar cita prèvia, poden venir a fer consultes sobre el tema d'estudis i els rebrem encantats. Doncs el meu nom és Antònia Alcalde, soc coordinadora pedagògica de l'Institut Rambla Prim, que estem dintre i depenent del Consorci d'Educació. Sí. Estem ubicats al districte de Sant Martí i són un centre professionalitzador, perquè des de fa uns anys, des del 2019, només que tenim formació professional. Però allò que podem posar en valor és que tenim totes les categories professionals, tenim des d'auxiliars fins a tècnics superiors. Amb aquest ventall d'oferta formativa i fent relació amb el que deia la Lourdes, sí que és veritat que un alumne que entri al nostre institut fent, per exemple, un PFI, pot fer tot un recorregut i un itinerari formatiu dintre del nostre centre. Per mi, un dels valors superimportants i que cada dia valorem més dintre del nostre centre educatiu és tenir l'itinerari formatiu específic IFE, perquè la tipologia d'alumnat, la veritat és que ens aporta cada dia més i ens fa sentir d'una altra manera que jo crec que el centre no seria el mateix si no estiguessin ells. Per tant, posarem en valor les necessitats educatives especials. Jo, per la meva part, en quant als joves de necessitats educatives especials, dir que tothom ha de tenir una oportunitat, tothom té dret a tenir oportunitats, que el sistema educatiu és flexible, dona moltes opcions formatives, tant a nivell de batxillerat, hi ha les noves modalitats de batxillerat o propostes de batxillerat innovadores que són molt competencials i que són una opció. Hi ha molta oferta de la formació professional, que potser els alumnes de necessitats educatives a vegades busquen més aquesta vessant més pràctica. Moltes famílies, molts centres, a Barcelona tenim una oferta amplíssima, PFIs, IFEs, hi ha molt per escollir i hem d'animar-los a que continuïn, que no tinguin complexes. Defenso molt que el sistema educatiu ha de ser inclusiu, o sigui, sí que hi ha recursos molt específics per a joves de necessitats educatives especials, però el sistema educatiu ha d'acollir a tothom. Defensem molt que el sistema en si mateix sigui un sistema inclusiu. I que el sistema s'enriqueix d'aquesta manera, no ens oblidem. Jo crec que ens donen més del que donem nosaltres, amb els recursos adients, com està dient la Lourdes, però realment ens donen més ells que no nosaltres. Aporta moltíssim, clar que sí que aporta molt el tenir els joves de necessitats educatives especials. Sí. Hola a tothom, som de la Fundació Catalana Síndrome de Down, una entitat privada constituïda l'any 1984 i la nostra missió és acompanyar a les persones amb síndrome de Down i altres situacions de discapacitat intel·lectual en tot el seu procés vital, treballant i aconseguint per aconseguir la seva plena inclusió social. Una de les coses que fem també és la formació. Hi ha diferents tipus, però vull dir sobretot formació laboral, formació sociolaboral i també de caire cultural. Llavors aquí dintre tenim tot un gran ventall de formacions. Diguéssim que una de les novetats és que hem creat una inclusivadora on hi ha un espai de coworking i també on es prepara també per l'emprenedoria, per poder tirar endavant nous projectes i noves idees per crear empreses pròpies. Una de les coses que comentava l'Artur, que la conscienciació és un punt important dintre de la Fundació i ens pot dir Gerard. O sigui, hi ha l'assemblea i el CIP21 i l'assemblea és conscienciar la societat que les persones en situació de discapacitat poden fer moltes coses, conferències,
articles, entrevistes, una mica de tot. I el projecte d'Èxit 21? I el projecte d'Èxit 21, que ens reunim un cop a la setmana i fem articles i els valorem i també fem entrevistes a gent famosa. Una revista? Una revista digital. Una revista digital. I podeu contactar doncs, amb nosaltres a través de la pàgina web i de les xarxes socials, etc. Ens podeu trobar a ftcd.org. Moltes gràcies. Hola, em dic Mercè, nosaltres venim de Barcelona Activa, en concret de la direcció d'ocupabilitat inclusiva i formació, i entre les accions i els programes que hi ha està la Prop Jove, que ara us explicarà la Paula en més detall, que és una de les accions que té el Pla de Salut Mental de Barcelona. Paula. Hola, bona tarda. Jo soc la Paula, vinc de part del programa Prop Jove. El programa Prop Jove està adreçat a joves de 16 fins a 35 anys i el que oferim és un itinerari individualitzat des del punt de vista d'inserció sociolaboral i formatiu. Els joves han de presentar un malestar psicològic per poder participar al programa. Per contactar amb nosaltres podeu contactar mitjançant la bústia. L'adreça és apropjove@barcelonaactiva.cat o mitjançant el telèfon 93 203 401. Tenim 3 dispositius ubicats a la ciutat de Barcelona. Un seria a Ciutat Vella, a l'espai Palau Alòs, un altre a l'espai Jove Garcilaso i un altre a l'Districte del Besòs. Bona tarda, soc la Carme Llorenç, d'Aura Fundació. Soc la responsable d'atenció a persones participants i famílies. Nosaltres atenem a persones amb discapacitat intel·lectual, vam començar amb persones amb síndrome de Down i ara atenem a persones que tinguin el certificat de discapacitat intel·lectual. Atenem sobretot a l'etapa adulta, ens ocupem de l'etapa laboral, seria quan acaben l'etapa formativa, venen a Aura, els hi preparem un itinerari individual per conèixer cadascú quines necessitats té de millora i adquirir competències, busquem un lloc de feina, un perfil laboral adequat i busquem empreses. La nostra missió és, utilitzant la metodologia del treball amb suport, que tinguin una ocupació, que puguin fer un procés de pràctiques, que puguin tindre un seguiment i un acompanyament al llarg de tota la vida. Els serveis que oferim als programes és tot el que acompanyi a l'etapa de vida adulta. La formació d'adults, el seguiment laboral, el programa de vida independent, una mica per afavorir, seguint la nostra missió, que és millorar la qualitat, ajudar a millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. I la metodologia que ens regeix i que utilitzem és el treball amb suport i de vida amb suport, donar el suport adequat en el moment que ho necessiten. També tenim un programa més petit, però que és inicial, que és previ al de la incorporació laboral, que és una mica el que volem donar a conèixer, perquè és un programa que oferim a joves que estan estudiant, qualsevol formació que estiguin fent, IFES, PFIs, cicle de grau mig, el que sigui, que puguin vindre a fer un treball en grup una mica per preparar la transició al món laboral, treballar habilitats socials, el bon ús de les xarxes socials, l'adquirir responsabilitat, el pensar en el seu futur, què els agradaria fer, i una mica fer de fil conductor al llarg dels diferents processos formatius que estan fent fins a arribar a l'etapa adulta. Us podeu posar en contacte amb nosaltres mirant la pàgina web, que és www.aurafundació, o a través del mail, que pot ser info@aurafundació.org o el meu personal, carme@aurafundació.org. Estarem encantats d'atendre'ns. Soc l'Eduard, ella és la Sònia, som els representants de l'Escola Vila Montserrat a CIT. Nosaltres treballem amb persones amb funcionament intel·lectual límit i amb persones també amb discapacitat intel·lectual lleugera. Dintre de la nostra escola fem formació a 2 nivells. Una part és l'ESO adaptada i l'altra part és la formació professional adaptada. Dins de la formació professional adaptada trobem 2 programes. Primer trobem els PFI, programes de formació i inserció, en el qual oferim el perfil d'auxiliar d'activitats d'oficina i de serveis administratius generals i el perfil d'auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració. Pel que fa al perfil d'IFE, itinerari
horaris formatius específics, oferim el perfil d'auxiliar de vendes i atenció al públic. Per poder contactar amb nosaltres ens podeu trobar a la pàgina web www.acid.org i altres xarxes socials que sortiran tot seguit a la pantalla. Nosaltres som Fundació Adana, portem 25 anys dedicant-nos a lluitar per la inclusió de les persones que tenen TDAH, autisme o altres trastorns del neurodesenvolupament i sobretot treballem tant amb infància, adolescents i adults. Com podem ajudar aquest col·lectiu? Sobretot el que fem és teràpia psicològica, reeducacions psicopedagògiques, atenció psiquiàtrica també, i alhora també oferim serveis molt diversos, com per exemple grups d'habilitats socials. Tenim un espai que es diu La Dana Jove, on treballem amb joves que tenen autisme o TDAH, tot el tema de les habilitats socials, la socialització, l'autoestima. Tenim colònies i campus nàutic d'estiu. També tenim una relació molt forta amb les escoles, amb projectes com l'educador itinerant, amb el qual de forma gratuïta oferim a escoles i instituts plans individualitzats. Tenim un grup de psicòlogues que va a l'escola i ajuda aquell alumnat amb necessitats educatives especials. I res, aquest any estem celebrant 25 anys i tenim moltes ganes de lluitar per aquesta inclusió, perquè creiem en una societat diversa. I des de Dana també creiem que és molt important la formació als professionals del món de la psicologia, de la pedagogia i de l'educació. Per això tenim un postgrau expert en TDAH, tenim cursos d'especialització com és el d'altes capacitats o autisme, perquè en definitiva a Fundació Dana el que defensem és una societat neurodiversa. I per contactar amb nosaltres ens podeu trobar a la nostra web, que és fundacioadana.org, o tenim xarxes socials, Fundació Dana, tenim Instagram, LinkedIn, Facebook i Twitter.